Avui us vinc a presentar un projecte nou. Va començar 25 anys enrere i té un nom que se'n diu Cantània. Es treballa durant l'any del curs escolar, s'aprèn entre tots i després, un bon dia, tots els alumnes es troben per cantar-la tots junts. La tendra melodia... Val, posa't bé. Val? Molt bé. Relaxa això, posa't així... Així no. Baixa una mica més la veu. Vale? És una activitat on es vol fer créixer l'infant amb una activitat com és el cant, que fa créixer la persona globalment, tant en l'ànima, el cos com el cap. Treballem molt la memòria, la concentració, l'atenció, l'esforç, la part rítmica i de moviment, que a més amb la coordinació mentre canten, això és molt interessant també per ells. Això que aneu a fer ara és molt important en la vostra vida. Potser mai més tornareu a cantar o a fer música en una sala important com aquesta. Heu treballat molts mesos per arribar aquí i serà preciós. Disfruteu molt. Impressionant que està cantant 750 nens entre mig de molts pares. Super nerviosa. Mai havia vist un escenari tan gran. Et sents com una mica important perquè tu ets l'estrella. Quina emoció! Treballar per nens que no estudien música, sinó que són nens d'escoles, no? Ser tu un vehicle per fer això possible és molt emocionant. Segurament és una de les coses que més emoció m'han reportat a la meva vida, no només professional, sinó personal. No? És el miracle de barrejar la formació amb la creació cultural. L'aprenentatge poques vegades es basa en actes creatius contemporanis, vius, que neixen i creixen en aquells moments. És el cas de cantar. Suman la borrada, no n'hi vull tanta hora, que són 64.800 minuts, un total per 3.288.000 segons cada punt. Més val que siguin